al 251, que és autoritzar la compatibilitat a una persona assessora dels serveis generals de la corporació per a l'exercici d'un segon lloc de treball en el sector públic. Votació primer i explicació de vot. Doncs vol procedir a votació, senyor secretari. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. Sí. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. No. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. No. Grup Municipal de Convergència i Unió. Sí. Grup Municipal del Partit Popular. Sí. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. No. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. No. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Sí. Per tant, s'aprova per 15 vots a favor i 11 vots en contra. Grups que desitgen intervenir en explicació de vot. Després del bloc, no? Volen un a un? Un a un. Sí, no es preocupin. La senyora Sentista, la paraula pel 2. Vostè intervindrà al final del... Per tant, vostè intervindria en el 255. Doncs el senyor Martí té la paraula. Bé, expressem una altra vegada que, tot i que no posem en dubte la legalitat, volem tenir accés a els horaris de les persones que fan aquestes compatibilitats. Per què? Doncs perquè si no sabem l'horari, com pot donar la compatibilitat a algú sense saber exactament a què es dedicarà, què farà? A més, en aquest cas hi ha un afegit que suposo que és una equivocació, però vam dir que intentés canviar i no s'ha fet. Aquí posa que aquesta senyora treballa 10 hores lectives i 4 hores no lectives en un institut. Aquest horari ha de ser de 18 hores i mitja, no existeix. Per tant, si la persona que ens dona la sol·licitud de compatibilitat expressa un horari que no existeix i l'única dada que tenim precisament referida a l'horari és aquesta, doncs hem de votar que no, perquè pensem que això és completament fora de lloc. Volem tenir accés a tots els horaris, no per dir que no, sinó per dir que sí, en els casos que calgui, tal com han dit sempre que ha calgut, però en aquest cas en concret, em sembla que a banda que no se'ns dona l'accés a l'horari, ens dona un horari que no existeix. Qui més? Sí, no es preocupi, a cada punt tindrem intervenció, si vol. No hem votat tota l'hora, no. Estem votant el 251, només. Esquerra Republicana té la paraula, el senyor Fortuny té la paraula. Sí, nosaltres hem votat que no perquè no tenim clar, tenim seriosos dubtes sobre el tema de la utilitat pública d'aquesta compatibilitat del qual s'al·lega en l'informe. I per tant demanarem un informe al secretari per tal d'aclarir la qüestió sobre la utilitat pública d'aquestes compatibilitats. Gràcies. Moltes gràcies. Algú més desitja intervenir? El senyor Pau Pérez té la paraula. Bueno, en principi tot el tema de compatibilitats, que suposo que parlarem al final i tots intervindran, com saben, està pendent de juntar portaveus en un informe que va presentar el secretari el mandat anterior, i quan vostès vulguin i es posin d'acord, la proposta que facin des de Recursos Humans prendrem nota i actuarem en conseqüència. De moment, la llei obliga en tot cas que el segon lloc o el lloc no principal o el pel que se demana la compatibilitat sigui fora de l'horari que s'està exercint aquí a la comissió. És cert que es va plantejar que si era mitja jornada no eren 14 hores, sinó que mitja jornada haurien de ser 18 i mitja. Vaig donar instruccions perquè s'aclarís, si no està és perquè segurament són les 14 hores que ja ha demanat. En docència, com en el cas de la URB, suposo que a vegades per trimestre canvien o no canvien d'horari, no ho sé. O sigui, en tot cas, nosaltres el que fem és el que fem, o sigui, donar la possibilitat que treballin fora de l'horari que està aquí. O sigui, ja veurem com amb la resta suposo que estarem d'acord i potser hi ha un motiu diferent pel que estan votant en contra.
gràcies. Moltes gràcies. En tot cas, un aclariment que ja ha fet el senyor Martí, però reiterar-lo, l'expedient té tots els informes de legalitat corresponents, vull dir que no en dubtem, no en dubtem que estan adequadament i ben tramitats.